Bé, doncs, benvinguts i benvingudes un dia més a l'activitat on els objectes parlen. Pels qui no ens coneixeu, nosaltres som el Cristòfor Salom, director del Museu d'Història, i jo, l'Àngels Fernández. I us explicarem, en aquest cas, aquesta peça que tenim aquí, que és la litografia de la plaça de la Font. I bé, com ja sabeu, primer el que fem és agafar la postal i llegir què és el que, o quina informació ens podria portar aquesta peça. I diu: la tarda del 12 de maig de 1860, Tarragona va oferir una gran festa a la plaça de la Font. Escudella, lluç amb romers, cuc, cafè, tabac i alcohol van ser degustats per 1.200 comensals. Un banquet al ritme de música com a obsequi al regiment del Boera per la victòria obtinguda a la batalla de Tetuán durant la Guerra d'Àfrica del 1859 al 1860. Sóc el retrat de l'alegria i el caliu de collir dels nostres soldats. Així doncs, com bé sabeu i ben ens diu la postal, ens situem en la Guerra d'Àfrica i el Cris ens explicarà un context. Ens trobem a mitjans del segle XIX. Espanya es trobava en una situació catastròfica en molts sentits, és a dir, hi havia hagut la guerra del francès, hi havia hagut les guerres carlines, hi havia hagut la pèrdua massiva de colònies per tot arreu, ens trobem davant d'una monarquia profundament corrupta, vull dir, hi havia molts problemes a l'estat espanyol. Llavors, doncs, en aquest context, Espanya tenia les places de Ceuta i Melilla i els seus envoltants, i s'enfrontava en aquest territori el sultanat del Marroc, la monarquia alauita, tenia el seu sultà allà, que també estem parlant de que també tenien molts problemes interns d'ordre intern. Aleshores, els espanyols estaven refortificats, construint els baluards per la defensa de Ceuta i Melilla, i amb l'excusa d'unes escaramusses i d'uns petits enfrontaments que en realitat no eren prou importants com per generar un conflicte bèl·lic, ni molt menys. És a dir, els espanyols estaven fent unes fortificacions, venien els cabdills de la zona propera a Ceuta, i enderrocaven aquelles construccions. Els espanyols continuaven fortificant, se n'anaven a tallar arbres a zones on no havien d'anar a tallar arbres, no? Llavors venien els altres, els hi trencaven, no? I llavors amb una efervescència patriòtica moltes vegades ens embolcallem amb la bandera per amagar altres problemes, no? Per això explicava això que al principi, la primera meitat del segle XIX, era bastant catastròfica per Espanya. Llavors, doncs, dins d'un fervor patri de defensa de l'honor nacional, no? Que havia sido mancillado, perquè fins i tot havia l'escut d'Espanya en alguna d'aquestes fortificacions i l'havien manchado, doncs amb aquest fervor patriòtic, doncs, es va buscar la guerra amb el Marroc. El general O'Donnell, que era el cap del govern, doncs volia la guerra, no? I es va posar un seguit de condicions al regne del Marroc que no es podien complir. Aquí tenim O'Donnell i tenim l'heroi patri, que era el general Prim de Reus. Doncs, en aquest context hem d'explicar això. És important entendre que a vegades aquestes guerres se fan més per distraure el personal i que no s'hi fixin amb altres problemes més greus que eren els problemes interns, no? I a més és que anava molt bé anar contra el Marroc perquè d'alguna manera era l'enemic històric, no? Era com una continuació de la Reconquesta, no? D'aquest mite històric en què el general Prim era una mica el nou Cid Campeador, que lluitava contra els infidels i els hi portava la civilització, no? Considerat que nosaltres érem civilitzats, no? Doncs s'ha de parlar que el sultanat del Marroc estava en profunda debilitat i d'aquest fervor patriòtic que fa pujar, doncs,
el suport a aquesta guerra. De fet, tots els escriptors, tots els periodistes de l'època van donar suport a aquesta guerra del Marroc, aquesta primera guerra del Marroc. I a banda Pi i Maragall, que va dir que tot això que vols dir que n'hi havia per tant, per enredar-se amb aquest assumpte. No? Passa mal d'imatge, ara que surt. Aquesta guerra va tenir una part bona, que és que per copsar la glòria de l'exèrcit es va enviar el Marià Fortuny cap allà. El Marià Fortuny estava vivint a Roma, estava pensionat per la Diputació de Barcelona. Marià Fortuny és extraordinari, és a dir, és sobretot un gran dibuixant, un dibuixant al natural, és a dir, ràpidament pren apunts del natural per després a taller fer l'obra, i que té una vivacitat i té un moviment i una força que preconitza el que després serà l'impressionisme. Llavors, doncs, ell estava becat a Roma i li fan l'encàrrec la Diputació de Barcelona per tal que anés allà al Marroc, doncs, per copsar doncs, aquestes victòries espanyoles, en especial el general Prim i els voluntaris catalans. Els voluntaris catalans de tot l'exèrcit espanyol que hi havia, en realitat era un grup molt petitet, era un batalló, eren 446 soldats, era un grup molt petit. Hem de pensar que no era un exèrcit de gent jove, sinó que era tot personal que ja venien de les carlinades, tant liberals com carlins. Vull dir, els dos bàndols és igual, ja s'havien acabat aquestes guerres i llavors s'ajunten i formen aquest cos expedicionari dels voluntaris catalans. Amb un equipament, podríem dir, ridícul, és a dir, anaven amb espardenyes i barretina. I llavors, doncs, en comparació als exèrcits regulars, que el règim de Talbona són soldats regulars, és diferent. Doncs aquest quadre ens està representant la batalla fonamental, que és la batalla de Tetuán, no? En la qual, doncs, fixeu-vos aquesta composició, aquesta vivacitat, aquest moviment, no? Aquí veiem com amb aquesta composició, ell va fer moltíssims dibuixos, estan allà, va fer moltíssims dibuixos al natural, va poder parlar amb les persones, amb els soldats, amb els oficials que havien estat de forma immediata, és a dir, havien passat pocs mesos des de la batalla de Tetuán, no? I aquí el que veiem és, doncs, diversos aspectes diferents. Tenim, doncs, aquí en desbandada, venint cap a mi, no? Va l'exèrcit del sultà fugint, esperitat, no? De les forces espanyoles que estan a la part més alta de la composició. Al capdavant d'ells, el germà del sultà, el Mulay Abbas, que això històricament no és cert, però que a nivell del quadre i a nivell del simbolisme d'aquest quadre ve a representar la covardia, no? De que està fugint al capdavant del seu exèrcit desmembrat. Mentre que, quan passa l'ampliació, que potser ho veurem més bé, veieu, aquí tenim el Mulay Abbas amb el seu exèrcit absolutament exòtic de cara a Occident. Hem de pensar que els occidentals, ara hi ha turisme, ara podem anar on vulguem, però això és una realitat molt, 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 molt recent. És a dir, l'orientalisme, que després en parlarem una mica, neix perquè escriptors i pintors europeus coneixen Granada i coneixen Sevilla. I això quasi, quasi és el més oriental, en aquest sentit exòtic, no? que es coneixia. Només algun personatge molt concret, doncs, acompanyant delegacions d'ambaixades o, en aquest cas, doncs, exèrcits, en el cas espanyol, en el Marroc, havíem tingut ocasió de conèixer aquest món oriental, no? Aquest món que nosaltres diem oriental, en realitat està al sud. Doncs bé, aquí què tenim? Tenim aquesta glorificació de l'exèrcit espanyol, en què no només és de forma anònima, sinó que es retraten personatges perfectament identificables a l'època. Aquí tenim, al capdamunt de tot, el general O'Donnell, que era el president del govern. No? La reina és Isabel II, no ho he dit abans. No? Acompanyat de la seva guàrdia d'úsers, els úsers que porten aquelles casaques austrungues. Aquí tenim totes aquestes taques vermelles, les barretines dels voluntaris catalans.
que avancen cap a l'enemic, que l'enemic fuig desfavorit, i després l'altre gran heroi, ai, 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 l'altre gran heroi, el general Prim. El general Prim per dalt el sabre contra els enemics. Passa una altra imatge. No? Aquests personatges que ja els veiem, que ja sabem qui són. Aquesta és l'altra batalla, que és, diguem, la darrera batalla de la guerra, d'aquesta guerra del Marroc, que és la batalla de Ventràs, al qual també hi ha tot un seguit de personatges que coneixem i sabem qui són. I que aquí també és una altra vegada el mateix, la glorificació especialment dels voluntaris catalans. No? Amb aquestes taques vermelles, o les barretines, no? S'està atacant en aquest grup de l'exèrcit marroquí i hi ha un personatge que coneixem. Vamos a veure. M'he de mirar de més lluny. Aquí està un cavall caigut, i llavors hi ha un personatge, es veu molt malament, hi ha un cavall caigut, que és el coronel Font, que era originari de Tortosa, no? Que està disparant amb un revòlver, està disparant contra un moro, i l'altre, i amb el sabre, està atacant-ne amb un altre. No parlem d'àrabs, la població de tota aquesta zona és el que des d'Occident anomenem berbers, no? Que berber és igual que la paraula barba, que ve d'on ve? Ve dels grecs, que els que no sabien parlar grec deien que no sabien parlar l'idioma. Això ja ve dels grecs, no? És el que nosaltres anomenem bàrbars, i al fons des d'Occident anomenem berbers a les tribus del nord de l'Àfrica. No, però aquí destacar aquestes obres de Fortuny, aquesta vivacitat, aquest color, aquest moviment, aquesta força que encetarà un període molt interessant que serà l'orientalisme en la pintura catalana. Aquí tenim el Marià Fortuny, això és el seu, el Marià Fortuny va morir jove, tenia els 36 anys, és a dir, podia haver fet molt més. Al Museu de Reus es conserven moltíssims dels seus dibuixos. L'altra imatge, penso que és el seu estudi a Roma, no? on hi ha, doncs, ja tenim com uns elements ja orientalitzats, no? Passa a veure si veiem alguna cosa més orientalitzant. Llavors, un cop ja havia pintat aquestes pintures de guerra, que era un encàrrec de la Diputació, que havien de ser quadres enormes per decorar els salons i l'exaltació d'aquesta guerra, que després aquesta febrada va passar ràpidament. I després, doncs, ja la cosa es va refredar. Però el temps que ell va estar per allà va encetar aquest corrent de l'orientalisme, que és una mica diferent als seus antecedents de Chateaubriand o de Delacroix, no? En què ells pinten, doncs, aquest somni oriental com una fugida de les estratos morals i de la manera europea de viure. Llavors era una cosa absolutament imaginada. En canvi, Fortuny es dedica a retratar del natural coses reals, llavors té una fidelitat a la realitat molt, molt més important que els autors anteriors. No? Llavors, aquí, sí, té passa, passa, a veure, surt. Doncs això, és un dels representants de l'Aiguafort, és a dir, té uns gravats que tenen moltíssima força, és un dels millors gravadors europeus, i la temàtica oriental, i la desenvolupa retratant, doncs, la quotidianitat, retratant el paisatge urbà de Tetuán. Hi ha més d'aquestes? Ja passem a l'altre. Bàsicament, jo el que volia concloure és que el resultat d'aquesta guerra simplement va ser que es van ampliar els territoris al voltant de Ceuta i Melilla, després s'incorpora també el Sidifni, no? La part del Sàhara, s'incorpora durant un temps, es controla Tetuán durant un temps, es demana un rescat, és a dir, el Marroc va haver de pagar un disbarat, 100 milions de francs d'or a l'estat espanyol, que ho van pagar, llavors els espanyols van tornar a Tetuán, i que
i que bé, va establir una ambaixada diplomàtica a Fes, a la gran ciutat de Fes, i es va recuperar Tetuán per part dels marroquins el 1862. Després aquesta guerra va tenir tot un seguit d'epílegs, no? Doncs la guerra del Rif, que potser això ens sona més, no? Que tot això va generar un descontentament generalitzat, per exemple, a Barcelona, va generar la Setmana Tràgica, perquè després la veritat que anava a la guerra era la gent senzilla. Perquè si tenies diners pagant, te podies alliberar d'anar a la guerra. No? Llavors això va generar la Setmana Tràgica a Barcelona. I després, doncs, tot aquest temps d'ocupació al Marroc, a principis del segle XX, van massacrar, van fer disbarats a la zona del Rif, fins i tot se'ls va bombardejar amb gas mostassa a la població marroquina de la zona, i va generar tota una, com diu, una generació d'oficials, que són els oficials africanistes, que estaven aguerrits en el combat i que eren de pensament ultraconservador. Aquests oficials africanistes després tindran un paper destacat en el cop d'estat que es va produir l'any 36. No? I bé, però malgrat això, anem a una cosa més festiva, no? Que és el dinar ofert d'aquest regiment quan tornen a la península d'Espanya, i que a Tarragona se'ls ofereix un extraordinari banquet a la plaça de la Font, que té la seva gràcia. I no és tan tràgic. Exacte, però també al contrari, ens situem el 12 de maig del 1860. Per tant, com he dit el Cid, ja ha acabat la Guerra de l'Àfrica. Abans, però, de parlar concretament de què ens passa, no? Què és el que observem en aquesta litografia, que és la peça del mes, el que parlarem és d'uns dies previs. Perquè, justament, l'organització de tota aquesta festivitat ens comença a les actes, observem a les actes de l'Ajuntament, que comencen un 20 d'abril del 1860, per tant, unes 3 setmanes abans de la representació del Marroc. Com principalment sempre trobem que diuen festejos sobre com deben verificarse los de recibimiento de las tropas de África. I sota aquest títol, doncs, es comença a parlar de què es pot fer per tal, doncs, de rebre aquest regiment, el regiment d'Albuera. En concret, el que demana l'alcalde és que ell vol rebre'l d'una manera victoriosa, d'una manera festiva, i per tant comença a designar a una junta, un conjunt d'homes, per tal de que comencin a preparar aquest festejo, tant temes econòmics, qui s'encarregarà de què i com haurà de ser al final tota aquesta festivitat. Després, si ens situem en el 9 de maig, per tant ja estem més a prop d'aquesta arribada, el que se'ls comunica és que a través del telègraf se'ls comunica que el regiment d'Albuera ja ha embarcat. I per tant, l'Ajuntament el que s'encarrega és d'anunciar a través de pregó que ja han sortit i que, si us plau, que tothom, tota la ciutat, decorin els seus balcons amb tot de teles i banderes, que després ja veurem en el quadre que també s'hi veu representat. Com a tema curiós, també demanen, l'alcalde demana concretament, que les empreses, bueno, els tallers de teixits o les fàbriques de teixits no pugin el preu, que no aprofitin que hi haurà aquesta venda per a pujar el preu, sinó que, si us plau, que el mantinguin, perquè els interessa molt que hi hagi, doncs, tota aquesta gran decoració. Per tant, ara sí, ja ens trobem en el que seria l'11 de maig. L'11 de maig és el moment en el qual arriba el regiment d'Albuera al port de Tarragona. En aquest moment, el que fan és que comencen a sonar les campanes, repiquen les campanes, i és el moment que saben que s'han de reunir. Per un costat es reuneix, doncs, l'Ajuntament, els diferents governadors també, i la resta de convidats. I per un altre costat també hi ha els escolars, i en aquest cas els escolars el que posava en aquest document d'aquí, que és Tarragona a través del segle XIX, de l'Adolfo Lebret, que també hem vist, doncs, la litografia que nosaltres parlarem avui, doncs també ens parlava d'aquest moment en el qual els infants de les escoles, tant públiques com privades,
El que feien era que anaven de diumenge, per tant anaven ben arreglats, i anaven tots amb la bandera de la nació a les mans per tal de rebre doncs, aquest regiment. I com ho van fer? Doncs mireu, hi havia justament el que van fer és que van sortir tots de la plaça de la Font i anaven a rebre el regiment del Güera a l'edifici de la capitania del port. Però hi havia un ordre establert, no era tots cap a baix. Mireu, primer de tot anaven los batidores de la Guàrdia Civil. Després anava el timbaler i els gegants. Després les escoles. Tot seguit les corporacions i resta de convidats. Després la música municipal, la comissió de festejos i finalment doncs, l'Ajuntament, l'alcalde, les autoritats, l'arcabisbe i els governadors civils i militars. Per tant, us heu d'imaginar que deixaven tots de la plaça de la Font cap al port, en ordre, amb dues files, i un cop van arribar al port, doncs va començar la música, que bé, van començar el so del clarinet i que tothom doncs, va fer una festa cridant visca i també doncs, moment d'abraçades, perquè segurament entre aquest regiment hi hauria alguns que tindrien els seus familiars. Doncs bé, un cop ja els han rebut, van tornar a pujar a la plaça de la Font. D'aquí la plaça de la Font van fer una petita desfilada amb les armes i cadascú ja se'n va anar a casa. Per tant, ara ja sí, si passem, ens situem en el 12 de maig, la data en el qual es fa aquest convit. L'Ajuntament havia organitzat per, com hem dit abans, 1.200 comensals, fer aquest banquet a la plaça de la Font, on no només estaven convidats al regiment del Güera, sinó que també estava convidat doncs, l'alcalde, l'arcabisbe, el coronel del regiment i això, el coronel del regiment. Llavors, també abans d'això vam veure que la part del capdamunt del quadre estava representat el general Prim. Sí. I després, ara anirem a veient poc a poc. Mireu, el que vam fer va ser ficar aquestes dues grans taules amb aquestes estovalles blanques i planguim què és el que se'ls va donar per menjar aquesta gent. Doncs bé, primer se'ls va donar escudella de catalana. De segon, les viandes de l'escudella passades per la paella amb tomàquet i ceba. Després, romesco amb lluç i de postres, doncs un cafè, tabac i una copa d'aiguardent. Aquest va ser el menú. Mireu, llavors, aquí el que veiem molt bé és el que us deien de tota aquesta decoració. Ens explicava que inclús en el moment, en aquella processó d'arribar de la plaça de la Font, també la gent dels balcons tirava flors. Vull dir, això és el que se'ns explicava. I aquí veiem també les músiques, que hem dit abans que també estava la banda de la música. I aquí tindríem, no? Bueno, he agafat aquest fragment, però ja veieu que tot el regiment està a la taula. I aquí us he posat una imatge, no és exactament el regiment que probablement va anar a la guerra a l'Àfrica, sinó és posterior, perquè la imatge és del 1878, però sí que és el mateix regiment del Güera, en aquest cas el número 26. I us hem posat aquesta imatge perquè justament es va prendre en un centre fotogràfic de Tarragona. I m'ha semblat realment curiosa també perquè veiéssiu doncs, no, una mica l'estètica de com era la infanteria en aquell moment, aquells bigotis, no, i aquestes clenxes... Bé, una mica perquè veiéssiu l'estètica. I ara sí. Doncs segurament la copa d'aiguardent va ajudar a molts dels soldats, no? animar-se amb aquesta festa. I què va passar? Doncs que en diferents grups veiem que van començar a pujar a les cadires diferents personatges. Un dels primers personatges que tenim és aquest d'aquí. Aquest d'aquí és Don Juan Alaminos y Vivar, que era doncs, el coronel del regiment del Güera. Penseu que aquest home després va acabar sent governador de les Filipines i el que bueno, hem pogut llegir
és que justament durant la guerra d'Àfrica va patir com diverses circumstàncies, perquè es deia que primer li van donar, va ser atacat amb una bala de, amb una bala en el peu, que després li va agafar el còlera, però que tot i així va acabant batallant a la batalla de Tetuán. Llavors també per això va després tenir tantes medalles, no es pot dir, o tantes... va ser tan reconegut al final al llarg d'aquesta batalla. Aquí tenim una altra imatge d'ell, perquè us fixeu, aquí ja és posterior. Això que dius del còlera, sí. el 69% de les baixes també de la guerra de l'Àfrica aquesta van ser per còlera. O sigui, van matar més gent del còlera que les males mortides. Bé, després tenim a l'altre costat, tenim aquest personatge que probablement sí que amb, el, amb aquest barret s'entén millor qui és l'arcabisbe. L'arcabisbe don José Domingo Costa i Borràs, que és fill predilecte de Vinaròs, perquè justament va ajudar a la construcció de l'antic port de Vinaròs. I després, l'altre que hem identificat és aquest d'aquí, que és l'alcalde. En aquests moments era l'alcalde Rossell. El seu mandat, vist que és del gener del 1859 al juny del 1860. Tampoc va ser massa llarg. I aquest personatge d'aquí, que tenim més aviat d'esquenes i només li veiem el perfil de la cara, no hem sabut qui pot ser. Així que ens queda aquest misteri. I de fet, l'última cosa ja que us volem explicar del quadre és una mica el canvi del paisatge. Veieu que aquí tenim la façana de l'Ajuntament, però això actualment aquesta part no la veiem ara. I per tant, doncs, el Cris acabarà concloent l'explicació del quadre amb el canvi de façana de l'Ajuntament. El convent dels Dominics. Això és la capella, el convent dels Dominics. Ara tota aquesta part tot està completament transformat amb la façana de l'Ajuntament. Amb les desamortitzacions, no?, del 1835-38, doncs tots els convents van passar a tenir un altre ús. Els jutjats, el carrer Santana, no?, els caputxins es converteixen en l'església de Sant Joan, i els dominics, en aquest cas, Sant Francesc, a la Rambla Vella, es converteix en institut. I aquí, en aquest cas concret, es converteix en l'Ajuntament. I en aquesta època encara no s'havia fet la façana de l'Ajuntament i es mantenia la façana de l'antic convent dels predicadors, els pares predicadors, que estaven a Tarragona des del 1248. S'instal·la, veieu, això és la muralla, per aquí més o menys estaria el portal del Roser, això és la Torre Grossa, que alguna vegada aquesta imatge ja l'hem posat, aquesta imatge és del 1563, no?, el que representa Tarragona, la catedral, el Sant Francesc, que ara no està així, això també ho hem explicat alguna vegada, Sant Francesc ara està així, va de nord a sud, el que va passar l'any 1700, aquí hi havia el polvorí, i li va caure un llamp, el desembre del 1700 va caure un llamp i va arrenar completament, va destruir completament, va haver molts morts d'aquesta zona, i va enderrocar el convent dels franciscans, que estaven aquí des del Renaixement, des d'una mica abans del Renaixement. Després van posar-lo en aquesta direcció. I des del 1248, aquí ja ho posa, S. Sant Domingo, aquí estaven els dominics, que van estar aquí fora doncs, fins a la guerra dels segadors, si no m'equivoco. Van moure's provisionalment, es van posar el Pallol, aquí on estem nosaltres ara, provisionalment, el 1462, és a dir, segle XV, però van estar poc temps, ja que aquí després ja tenim documentada el Pallol, la botiga del pa, el magatzem del gra. I després d'estar allà fora muralla, ja es van traslladar provisionalment aquí i després a la plaça de la Font. Antigament allà hi havia hagut altres esglésies. Hi havia hagut una església medieval molt antiga, ja documentada a mitjans del segle XII, 1150, més o menys, que era Sant Salvador del Corral. Sant Salvador del Corral va donar pas a Sant Francesc. Sant Francesc, els franciscans, abans d'estar d'aquella foto que hem explicat,
que va explotar la Torre Grossa, estaven on hi ha l'Ajuntament i que després van ser els predicadors. Doncs, de fet, a la plaça de la Font durant un temps se la coneixia com plaça de Sant Francesc. Van marxar d'allà, s'hi van instal·lar els predicadors al segle XVII, que va passar a més llocs, que es van haver de moure els convents, com que els convents estaven fora muralla a la Guerra dels Segadors, doncs totes aquestes construccions que podrien servir a l'enemic per instal·lar-s'hi massa a prop de la ciutat, doncs s'havien de destruir, que va ser el cas molt trist de, per la seva pèrdua com a patrimoni històric de Sant Fructuós. Sant Fructuós estaria situat on té ara Correus. I que quan llegeixes el Pons i Car te diu perquè sé que el temple d'August està a la catedral, que si no us diria que està allà, perquè no hi ha cosa més preciosa, un marbre extraordinari, etc, etc, etc. També va patir els mateixos efectes de la guerra. El 1641-43 doncs van ser abandonats, arrenats tots aquests convents. I els predicadors, provisionalment, es van instal·lar aquí i d'allà després es van instal·lar a la plaça de la Font. Nosaltres hem vist en el gravat de que hi havia una part que s'identificava bastant com la façana d'una església, no? En el gravat i les imatges que hem vist abans, doncs això seria la plaça de la Font, vindria cap aquí, i aquí hi hauria la façana de la capella dels predicadors, no? Amb el seu claustre, que es correspondria més o menys amb un dels patis de l'Ajuntament, té el mausoleu del Jaume I. Tota la resta ja és una ampliació de quan es va convertir amb l'Ajuntament. Tots aquests carrers, el carrer darrere de Sant Domènec, carrer de Sant Domènec, el carrer que anava a Sant Domènec, no? I la plaça de la Font. I per finalitzar, us volíem llegir doncs, aquesta frase que ens va semblar també curiosa, i és que el Rafael Vidal Regazón va dir que sobre aquesta diada recorda una anècdota que va llegir que explicava que Josep Pau Virgili deia que un barroquer de Tarragona, per aquesta festa, és a dir, tornem a la festa del quadre, i durant 3 dies va tallar de franc els cabells dels soldats i oficials que li ho van demanar, com a homenatge d'un tarragoní als soldats que havien lluitat a l'Àfrica. Per qui no ho sàpiga, el Josep Pau Virgili és el Iaio Virgili. És l'estàtua aquella de bronzo que hi ha al banc de la Rambla. Aquest senyor doncs, bueno, va recopilar i ho guarda. És com una enciclopèdia de Tarragona que hi ha moltíssima informació sense després treballar com per ser publicada. Potser massa informació, potser masses noms de gent que havien fet coses d'una època o una altra, no? Però que realment és un fill il·lustre de la ciutat. I fins aquí. Teniu, com sempre, preguntes... Hem explicat moltes coses. Home, sí, ha estat una mica... Que si una guerra, que si el Fortuny, que si el dinar... Sí. Va penjar bé, eh? Si veia la Carolla, digui. Sí, permeteu, ho expliqueu tan bé. Que ja no hi pot haver preguntes, perquè ho desgraneu i ho expliqueu al nivell que no som historiadors, al nivell de parlar del poble. Vull dir que per mi que no hi ha preguntes. És que ho feu tan bé. Ens arribeu a... Ara sempre hi ha alguna cosa. Gràcies. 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 Ah, sí, tant. Hi ha algunes que no són d'aquell dia. Hi ha una curiositat de l'ordre de... Aquesta està ben endavant. Sí, estava molt al principi. És una captura, no tota, només hi ha una... Aquesta. Ah, aquesta. Allò, los balcones de la carrera estan embalesados, destacando una florinada de moqueríos de la ciutat. Això ja no veu molt bo. La moqueria de dient veu ja no... Sí, però justament d'aquest llibre, doncs això té un capítol que en parla i hem tret bastanta informació d'aquí, perquè a la part del sopar aquí deia
inclús doncs, qui havia, d'on era el vi, o d'on era, qui era el cuiner i la cuinera, o sigui, etc. Sí, sí, molt detallat aquesta part del banquet. Hi ha una anècdota que és el brigadier Salamín Alaminos, en agraïment o com a record més aviat a l'Ajuntament els hi regala una espingarda. Una espingarda són aquelles aquests fusells àrabs que són tan llargs que durant molt de temps ara, perquè a casa Castellarnau la tenim tancada, que tenim termins tèrmics. Però aquesta espingarda la teníem allà exposada fins fa un poc. El quadre del Fortuny, aquí sortia en l'espingarda. Sí. Ah, sí. Anterior. Anterior. Posa la foto que hi ha, la part dreta. La part dreta de la plaça del Fort. Aviam. Aquest? No, això l'espingarda és anterior. És al principi, quan surt el Fortuny. El Fortuny, ja. Anterior. Els fusells occidentals, doncs el canó de les estries que fa que la bala giri sobre si mateixa i llavors vagi recta. Llavors aquestes no. I per això tenen el canó tan llarg, tan llarg, tan llarg. I era una pedernal, era una pedra de foguera que feia xispa. No? I bueno, i Fortuny que val molt la pena. Després va haver un altre reusec, que és el tapiró, que va continuar dins d'aquest orientalisme, però que ja feia pintura etnogràfica, és a dir, que plasma tradicions, costums, tal, d'una forma molt viva i amb un realisme extraordinari, que també són aquests dos autors que val molt la pena tornar-se'ls a buscar i tornar-se'ls a mirar tant Fortuny com Tapiró, amb tot el que representa per la pintura orientalista, que aquí tenia, estava molt de moda a tota Europa. Creus si a Barcelona se'ls va fer alguna cosa similar? Jo suposo que sí, però potser no el mateix regiment. No ho sabem. També potser aquests regiments anaven d'un lloc a l'altre. Avui en direm. Avui que falta un petonar. El que sí és que a Barcelona es va acordar de fer un monument. Un monument. I va haver un concurs i el va guanyar un escultor que era originari de Reus. Però al final no es va arribar a fer. És que la febrada aquesta patriòtica per aquesta guerra, al cap de pocs anys es va com esveir. Ningú volia saber res. Ningú volia saber res. Sí, sí, sí. Hi ha l'època de la restauració, a partir del 1974. Això va decaure molt. I llavors, encara hi havia un rescol de gent que estava molt orgullosa, no? La participació dels voluntaris catalans ha fet això, una cosa com a patriòtica que ha durat fins molt de temps. Però les entitats oficials no estaven per la feina. Aquest, ni tan sols tenien problemes amb els oficials dels regulars, perquè la majoria no tenien ni el castellà. No s'entenien res, llavors és aquest desori, no? Llavors el prim s'adreçava amb ells, evidentment, a català, perquè si no, no haguéssim aclarit res. Molt bé. Molt bé. Sabíeu que podeu acostar-vos, com sempre, a veure el vídeo. Sí, acostar-vos perquè això de prop... L'hem pogut, que l'altre cop estàvem aquí no hi havia prou llum, l'hem pogut cap allà a veure si es veu una mica millor. Es veu millor amb les ampliacions que heu fet vosaltres, que són molt encertades, que no pas mirant la pròpia bibliografia. Sí, hi ha coses, però no ho sé, perquè algunes he agafat i hem fet foto directa i de fet la foto general es veia, no s'acaba de veure gaire bé, vull dir que hem hagut d'anar fent foto d'espai per espai. Però bueno, si us voleu acostar, podeu acostar. Ai, i aprofito, ja sabeu que m'agrada fer una mica de publicitat, però estem tornant a fer Tarragona amb els ulls de la Comtessa Agnès, sé que molts de vosaltres l'heu anat a veure, però sapigueu que fins al diumenge 12 de maig encara l'estarem fent a la Torre del Pretori. I ja està. S'ha de comprar l'entrada? Ai, sí, s'ha de comprar l'entrada a Entrada de Tarragona. O si no, podeu anar a taquilla del teatre mateix i allà també us les poden vendre. Té un preu de 5 euros cada entrada. Val la pena, perquè és això que m'he explicat alguna vegada. Sempre et dic la mateixa versió de la història. Cada diumenge fins al 12 de maig. La lluita, l'arquebisbe i la família normanda dels Bordet. Llavors està explicada, veus de dona, que vol dir la mare,
la mare dels Bordet, la dona del govern d'Aguiló, el govern Bordet, doncs està tota trista, compungida per la mort del seu fill. Llavors doncs, tenim una visió una miqueta diferent. És una obra teatral, és un monòleg, sí, que dura una hora, potser, una horeta. Amb l'encarna sí. Veïna. I... A quina hora és? A les 12? A les 11. A les 11. A les 11 del matí i a les 12 ja. Ens convidem a aquell Déu que val la més. A la sala gòtica. Sí. Molt bé, adéu, adéu.